Artés ha arrencat aquest divendres el cribatge massiu amb automostra que seguirà la setmana que ve a altres municipis de la regió sanitària de la Catalunya Central. La subdirectora de l'Agència de Salut Pública de la Regió Sanitària de la Catalunya Central, Imma Cervós, detalla que s'ha escollit Artés perquè ha mantingut un degoteig constant de casos de Covid-19 i el mateix passa amb les altres poblacions que s'han triat per fer l'autocribratge. Hem tingut municipis molt calents, que diem nosaltres, doncs perquè hi havia una incidència acumulada molt elevada per l'efecte de brots en residències. Això ara ho hem disminuït, hem pogut tallar aquesta cadena de transmissió gràcies a la vacunació, però ens queden encara restes de virus, perquè estem en plena pandèmia, i amb aquesta mobilitat entre les poblacions, i això fa que mantinguem certs brots amb aquestes poblacions on sabem que hi ha doncs, el virus que es transmet. Des de Salut Pública anem fent un estudi regular i sempre fem aquesta incidència acumulada a 14 dies. Per tant, sí que fem aquesta revisió i podria ser que si detectem que hi ha un municipi a l'Anoia, al Bages, a Osona, a la Catalunya Central, que tenim aquest desplaçament, òbviament farem aquesta proposta de cribatge. La novetat d'aquesta campanya és que són els mateixos ciutadans els qui es fan el frotis nasal. La prova es pot fer en el mateix moment o emportar-se-la a casa i lliurar-la posteriorment al mateix punt de recollida en un temps màxim de 30 minuts des de la recollida de la mostra. Considera que és l'automostra per PCR, és una eina segura i a més en plena confiança de que els resultats que dona són correctes, no? I el fet que el pacient s'ho pugui fer a casa, això comporta doncs, que sigui molt més còmode pel pacient i també ens ajuda a la gestió d'aquestes proves a nivell d'atenció primària. Per tant, el fet que el pacient se la pugui portar a casa i si hi ha algun pacient que té dubte de com fer-s'ho, sempre pot fer-s'ho aquí al CAP. I això s'ho poden, el que sí que també s'ha protocolitzat és que s'ho poden fer cada 15 dies, és a dir, que no tota la població està cridada a fer-se aquestes proves però no, i les pot repetir, però no més sovint de 15 dies, és a dir, que cada 15 dies la població s'ho pot repetir, això. Les proves s'adrecen a persones de menys de 70 anys asimptomàtiques que no hagin passat la Covid-19 en els darrers 3 mesos i que no hagin completat la pauta de vacunació. Els resultats es coneixen en 24 o 72 hores a través de La Meva Salut. Una de les veïnes d'Artés que ha acudit a la crida és la Maria Carme Riera, que després de fer-se la prova assegura que prefereix aquest sistema perquè fa menys angúnia. Com que tu fas tu mateix, poder no enfonses tant en dintre, perquè l'altre, diguéssim, poder fan més fondo. Ara se m'han entrat l'altre. I no li fa cosa fer-s'ho vostè mateixa? No. No li ha fet angúnia? No. Si t'ho fa un altre, poder sí que fa més angúnia. Les altres vegades he trobat que fa més angúnia. A partir de la setmana que ve s'afegiran a l'autocribratge en diferents horaris 2 caps de Manresa, el de la Sagrada Família i les bases de Manresa, a l'Anoia, Santa Margarida de Montbui, Torelló, a Osona, Berga i Solsona.